Bé, aquest dissabte nou partit a casa, aquesta vegada ens visita la Roda. Ells són un equip, com és cert, de la part baixa de la classificació, han introduït alguns canvis a la seva plantilla. Penso que han millorat en el seu joc col·lectiu i això els fa sempre perillosos. És veritat que ells fora de casa estan tenint problemes i nosaltres haurem de saber jugar en aquest sentit les nostres armes i imposar un bon ritme, una bona intensitat defensiva darrere, que penso que està sent una de les característiques que ens està definint les últimes setmanes, i a partir d'aquí trobar ja la fluïdesa en el joc d'atac per poder anotar. Una altra vegada un partit important, estem cada cop més a prop del final d'aquesta primera fase, cada cop més a prop del nostre primer objectiu, que és aconseguir classificar-nos en el grup de dalt. En això estem treballant i intentarem, com sempre que juguem a casa, fer que l'afició s'ho passi bé i aconseguir una victòria més.